El creador de continguts d'avui és un DJ amb sorpresa, ara entendreu per què ho dic. Més de 45.000 seguidors a Instagram, gairebé 25.000 a TikTok, també té YouTube, Spotify, 58.000 visualitzacions d'un remix ara fa 4 anys, per exemple, entre Nata i Peluso i Setangana. Ha fet coses grans com punxar Maricel al Cabró Rock, habaneres amb tecno, barrejar Rosalia amb els Tiets, cantar el Marremeu Torrecastanyes en una nit de festa o el meu avi versió tecno. Joan Cazú, DJ Cazú, bon dia. Bon dia, com estem? Doncs molt bé, jo molt content d'estar aquí. Escolta, tot i que sempre diem que en català no hem de mirar massa el nombre de total de seguidors, aquests números no són fàcils d'aconseguir, eh? Com t'ho has fet? N'has comprat? No n'he comprat. Efectivament, és complicat de tenir aquests seguidors, però, joder, super orgullós d'haver arribat aquí i amb moltes ganes de seguir guanyant seguidors tant a xarxes com a artdirectes, perquè, hòstia, del que vivim, i molt satisfet. Així com hi ha molts músics que es queixen que han de publicar xarxes per tenir presència, tu sembla que ho disfrutis, no? Almenys dona aquesta sensació. Sí, la veritat és que és una cosa que m'agrada, estic molt d'acord amb el que dius, hi ha molta gent, molts músics que els hi fa pal i de fet no viuen activament de la música o del seu art perquè els hi fa mandra tota aquesta part que és molt important, i a mi al contrari, jo tinc la sort que és una cosa que sempre m'ha agradat, sempre m'ha fet gràcia, i estem en un món que, per sort o per desgràcia, és obligatori mostrar-te en públic per ensenyar el que sigui que estàs fent. Sigui música, sigui qualsevol creació. Llavors, com que és una part que a mi m'agrada, doncs a mi això em juga a favor i estic molt content ja et dic, jo ho incorporo com una part igual d'important per la meva feina que la creació dels remixos o de la música en si. Escolta, la sorpresa que deies que fins ara has triomfat amb els teus remixos i comences a treure temes propis, no? Explica'ns això, com ha anat? Cantar és una cosa que sempre m'havia agradat. De fet, jo vaig començar a fer música electrònica i d'aquí vaig començar a ser DJ perquè jo volia cantar, però no en sabia. Però estic parlant de ja fa 10 anys gairebé, una cosa així. I com que no en sabia, doncs vaig començar a fer música electrònica perquè podia fer les melodies i tot això, en plan, les melodies, les músiques que jo tenia al cap, sense haver-les de cantar, no? Amb sintetitzadors i tal. I ara fa cosa de 3 anys gairebé vaig dir, quan encara no havia començat a treure remixos de música en català i tot això, que és el que m'ha fet famós, diguéssim, el que m'ha fet guanyar tots aquests seguidors. En aquell moment vaig dir, ja n'hi ha prou, m'agrada cantar, no passa res per no saber-ne cantar, vull dir, si no en sé és perquè no n'he pres mai, doncs anem a aprendre. I em vaig posar a fer classes de cant i de guitarra sí que ja n'havia fet una mica i tal, però hi vaig tornar. I a partir d'aquí vaig començar a cantar i vaig començar a gravar coses, idees que ja tenia al cap des de fa temps que mai les havia gravat, les vaig començar a gravar. Abans de començar a treure cap remix ni res. I llavors va ser quan vaig començar també, alhora, paral·lelament, per una conya amb uns col·legues tal, vaig penjar el primer remix de Les Tres Bessones, que va patar ja una mica a xarxes, i a partir d'aquí vaig començar a fer remixos i tal. Però jo ja havia començat a fer els meus temes i tot abans. I ara fa cosa d'un any, doncs em vaig decidir a començar a treure tots aquests temes propis, que no són remixos, que jo què sé, si a mi m'agraden, per què no li poden agradar a la gent, no? I això, i els vaig començar a treure. El primer va sortir al setembre, fins ara n'he tret 3, i ara de cara al maig traurem el quart. I la veritat és que supercontent, perquè, clar, tota la gent que em segueix a mi, em segueix pels remixos i per la música en català, de temes de música en català, que ara faig que sonin a festes i tot això, i ara de cop a tota aquesta gent li he començat a ensenyar aquesta nova faceta de cantant i de música pròpia, i sembla que està tenint superbona rebuda, així que estic supercontent, la veritat. Com puc sentir això si et conec sols d'una nit? Tant de bo que demà te'n recordis, que m'expliquis si ens veiem altre cop, que ens mengem i no només els meus somnis. Has dit així de forma molt natural de dir, mira, vaig començar a ser conegut per fer remixos de música en català. Aquesta frase que sembla tan fàcil, o sigui, normalment la gent comença a fer coses en castellà i quan es dispara després ho fa en català i tu ja vas aconseguir ser viral en català, que això és molt important, no? Sí. En un vídeo tu preguntaves als teus seguidors com hem de dir en català temazo. Amb quina paraula et quedes tu actualment? Jo dic que, malauradament, encara que no m'agradi, dic sempre quan surt sol dir temazo, perquè ja ho tinc, com moltes altres coses, ho tinc inculcat en el meu vocabulari amb una llengua que no és la meva, per mala sort, però mola, a mi m'agrada molt la paraula o tamasso, així en català, o tamacle també, tot i que tamacle al principi em feia una mica de cringe també és una paraula que no sé en català, llàstima, feia una mica de vergonya aliena, però tamasso o tamacle podem dir. Sí, molt bé. A xarxes socials, què és el que et funciona més? Mira, és una cosa que a dia d'avui encara no sé què funciona i què no em funciona.
funciona, costa molt de saber. Jo crec que en el meu cas el que em funciona més com a trets generals és fer remixos de cançons que ningú s'imaginaria en format electrònica. Per exemple, el primer que vaig fer era el de les Tres Bessones. Clar, és una cosa super estranya. De totes maneres, tens molt bon olfacte, no? Tu com detectes el que li agrada a la gent? És pel fet de ser disjockey i d'estar punxant veient les cares de la gent o com ho detectes, això? Això sí, he de dir que ajuda. Passa una cosa que és que tots els disjockeys, i jo fins fa 2 anys, és a dir, abans de començar amb tots els remixos de música en català, m'incloïa en aquest sac de que tots els disjockeys punxen la mateixa música a les discoteques, que és majoritàriament reggaeton i poca cosa que surti d'aquí. I jo pensava, hòstia, és que com pot ser que... O sigui, vale que el reggaeton agrada i això, o sigui, segueix sent així, jo segueixo punxant bona part de les meves sessions, o una part de les meves sessions, segueix havent-hi reggaeton. Però és que la majoria de DJs és que només punxen això. I un dia jo vaig, en plan, per una broma amb els col·legues, havia fet un remix de les Tres Bessones i vaig veure això, el vaig penjar a xarxes i va funcionar. I vaig dir, espera, és que clar, és que potser, igual que jo estic fart de que només soni el reggaeton, que ja m'agrada, però que hi ha moltes altres coses. Potser hi ha altra gent que també, i imagina't les Tres Bessones en una discoteca. Vaig pensar, hòstia, potser hi ha altra gent que li agradaria escoltar altres coses que no siguin reggaeton, igual que ho estic veient aquí a TikTok i a Instagram. Vaig ser un dels primers DJs que en discoteques posava altres coses que no fossin només reggaeton i a més de penjar-ho a xarxes i tal, no? Sentir coses en català, hòstia, és com, hòstia, ja per fi, no?, algun català. I això vaig anar veient que funcionava i a poc doncs vaig anar tirant per aquest camí. Però pot ser que una mica el reggaeton vagi a la baixa per això ja? Sí, no, absolutament, també. Vull dir, si tu no hi ha hagut cap, en els últims 3 anys, et diria, no hi ha hagut cap cançó de reggaeton que s'hagi fet mítica, aquesta cançó. Total, sí, perquè el reggaeton, efectivament, ja està de baixa. Tu ets de hackejar l'algoritme. Quina creus que és la clau per tenir visibilitat ara mateix a les xarxes? Sí, hem de pensar que l'algoritme no és un algoritme com a tal. L'algoritme són les persones, ¿vale? Si tu vols que el teu vídeo funcioni, sigui la plataforma que sigui, això va per TikTok, va per Instagram, va per YouTube, va per totes. Si tu vols que el teu vídeo funcioni, només hi ha una clau, que és que li agradi a la persona que l'està mirant. I això ho pots saber amb 2 mètriques. Una, l'estona de reproducció, és a dir, quanta estona es passa mirant el teu vídeo l'espectador, i la segona, en funció de les interaccions, és a dir, si l'ha compartit, si ha comentat, si ha posat m'agrada, etc. ¿Vale? Si tu fas un vídeo que l'espectador li interessa i, per tant, se'l queda mirant fins al final i, a més, el comparteix o el comenta o el que sigui, t'asseguro que aquest vídeo se't farà viral. Llavors, per aconseguir això, jo crec que hi ha una clau molt important, que és treure el focus de lo que tu vols ensenyar i posar el focus en el que l'espectador vol veure. És a dir, hem d'entendre que la gent, els nostres seguidors, no els importem. Vale? Jo tinc 45.000 seguidors, però que jo no els importo. O sigui, jo sempre que penjo alguna cosa, penso això, que és que a ningú li importa el que penjo jo. La gent no està pensant, a veure, què penjarà en caso? Què va? La gent està fent la seva vida, està traient el mòbil de la butxaca com un zombi perquè estem tots enganxats a les xarxes socials i llavors està escrolejant infinitament enmig d'un mar de vídeos que ens estan sobrepassant a totes hores, ¿vale? I llavors, entremig de tots aquests vídeos que aquesta persona està mirant en un context de distreure's, li apareix el meu vídeo. Punxant música en català no arribaràs enlloc. Ui, com els hi xaparem ara mateix a la boca tots aquests, perquè família, en caso se'n va de bolo internacional. Let's go! T'estimo, és tot fort. T'estimo, com un desig. El camí és que caminis. 2 coses per acabar. Una, d'on surt el teu nom, el Casu? És que em dic Casulleres de cognom, llavors al meu poble tothom diu Casu. Concretament, al meu poble en Casu és el meu germà gran. Però, bueno, per la resta de Catalunya en Casu soc jo. Per no posar Casu com a tal escrit, perquè hi ha molts DJs, DJ i tal, i tothom es posa el seu cognom abreviat, no sé per què en algun moment se'm va passar pel cap escriure-ho d'aquesta manera. Casu. Amb quin remix vols que acabem l'entrevista? Doncs mira, acaba de sortir un remix de Llença't. Podreu escoltar qualsevol festa on punxi jo, doncs em faria molta il·lusió, la veritat. Doncs mira, recuperant els lacs en Bustó. Moltíssimes gràcies per aquesta entrevista, m'ha après molt i a veure si podem aplicar-ho i tenir molt èxit a les xarxes. Gràcies. Que bé, moltíssimes gràcies a tu per haver-me convidat. Una abraçada molt forta. Adéu.
Adéu. Del temps, el que faig a cada instant és la força que